buscar... Anem a buscar la font de la... del Joaguet, ok? Atentos, Minio! Va, vas passar l'altre dia, vas passar bé, no? Vull dir que cap problema. Vinga, tu tranquil, eh? Aquí, tranquil. I per aquí. Molt bé. No és l'hora de 4, però hem passat bé. Voy! Volando voy! Sempre hi ha gent cridant, algú que puja, pam. Si ho vols clar, no. Ah! Bon dia. Hi ha un pedregal de Candil. I els aniré a buscar aquí, que sembla més... Vinga, molt bé. Vale. Armenio, molt bacana. Merci, noi, bon dia. Bueno, hem salvat el d'allò. Bueno, aquí tenim una altra vista d'aquí de Sant Llorenç. En fi, i els marges aquests. Bon dia. Part dels camps aquests que han quedat guapos. Però si va de tope, tio. Bon dia.
Cap a la Font dels Gelaguets, sí senyor. Aquí farem un mos. Pam, pam. Estampat. Va. Aquí és on hi haurà l'aigueta. Vinga, apa. Cap a la Font del Gelaguet, noi. Gas al matalàs.